Estem anant a Santa Bàrbara de Pruneres a fer un concert, un lloc perdut de la mà de Déu. Pel poc que sabem, és una ermita i està dalt de tot d'un cim a l'Alta Garrotxa, coneguda com l'Altra Garrotxa. Vaja, que està a tomar pel cul. Serà un concert petit i de proximitat. Això m'ha fet pensar en una conversa que vam tenir fa uns dies amb en Roger Riudavets. Parlàvem dels concerts grans, de l'èxit, dels paral·lelismes de les nostres feines. Però saps què? Millor que us ho expliqui ell. L'equipatge reduït, furgoneta i 5 sentits, busco rius, paisatges, formatge, espai, vi. Catalunya cantant, cantant, Catalunya tant, tant, tant. Capítol 2. Jo sempre vull ser petit. Molt bé, i explica'm, què fas tu? Formatges. Formatges tant de vaca com d'ovella, com de cabra. Aquest és d'ovella, aquest és de cabra. I es fan de maneres molt diferents. Per quallar la llet tindríem dues maneres. Una seria de manera enzimàtica, que és, per exemple, el quall. El quall segur que n'heu sentit a parlar, no? I seria aquest tipus de formatge. I l'altra seria acidificant la llet, que seria, per exemple, un iogurt. Un iogurt no porta quall. Un iogurt, simplement, el que fa quallar la llet és l'acidificació de la llet mitjançant els bacteris. I en canvi, en aquest cas, són uns enzims que el que fan és, per fer-ho així visual, no? És com si fossin unes tisores que van tallant una proteïna i també acaben fent el mateix, no? Acaben fent que qualli. I això es pot fer tant amb quall animal, que el quall animal és l'estómac dels remugants, però també es podria fer vegetal, que és el que dius tu, i llavors, per l'altra banda, també podries afegir-hi un àcid, que és el que es fa amb el mató, no? Que hi podríem afegir, això, llimona, o podríem afegir-hi vinagre, o per la mateixa acidificació de les bactèries també ho fan. Bueno, anem a tastar això? Sí. Va, salut. Molt bo aquest vi, eh? Bo, sí. El va afinant cada cop més. A veure, el càmera també l'haurem de servir. Molt bé. Doncs vols que fem algun tall per aquí? En tastem algun? Sí. Doncs hauríem de començar per aquest, perquè quan tenim diversos formatges i en volem tastar alguns, primer hem de començar pel més suau, i llavors aquest és un formatge que és això, és de coagulació àcida, és de cabra, i ja veuràs que és suau, és un formatge que té 20 dies. Provarem, doncs. Provem. Sí, espero que t'agradi. Per ser de cabra és suau, perquè dic, els de cabra normalment solen ser formatges molt forts, no? No sé, potser depèn de... Sí, també depèn de com es faci. Però sí, en general sí. En general, amb igualtat de condicions, la cabra és més potent que la vaca. Però clar, també aquí aniríem, depèn també de la raça de cabra que agafessis, de la raça de vaca que agafessis. Els de vaca ara també són molt forts, perquè en general normalment es fa amb vaca frisona, que és una vaca que fa molts litres, però és una llet molt pobra. I és la que es comercialitza. És la típica de blanca amb taques negres, però clar, també trobaries vaques molt més ferrenyes que et farien una llet molt més potent i que també diries, hosti, això és vaca? I també et sorprendria, eh? El procés del formatge... Vaig a buscar la llet, la poso a la cuba, un cop la tinc a la cuba l'escalfo. Per aquest tipus de formatge el que busques és una maduració de la llet molt lenta, per tenir-ho controlat, perquè aquí precisament el que estàs fent és quallant la llet amb l'acció de les bactèries, és el que dèiem abans, no? Llavors ho has de tenir bastant controlat. Llavors el que fem és a 20 graus i si està 24 hores. Jo hi tiro els ferments, hi afegeixo ferments... Perdona la meva ignorància, quan parlen de llet crua... Sí, això no t'ho havia dit, és important, és un detall important.
Sí, jo treballo només amb llet crua. Llet crua vol dir que la llet des de que surt de la vaca fins que l'elaboro no ha patit absolutament cap mena de tractament tèrmic. Vale. Simplement s'ha refrigerat pel transport i ja està. Si arribéssim a bullir la llet, tindríem problemes per fer formatge. Vale. És molt delicat el tema aquest. Vull dir, la llet ha d'estar al màxim original, per entendre'ns, possible per fer formatge, perquè si no tenim problemes. Llavors, pasteuritzar, normalment es pasteuritza a 72 graus, es puja la llet a 72 graus, 15 segons, i llavors es refreda ràpidament. Això seria una pasteurització que el que aconsegueixes és matar el gruix de la bacteriologia que tingui la llet, però clar, et carregues lo dolent, però també et carregues lo bo de la llet, que són moltes coses lo bo que té la llet. En canvi, la llet crua no. La llet crua la treballes tal qual. I també és veritat que la llet crua, en segons quins casos, és més segura inclús que la llet pasteuritzada. Pasteuritzant tenim l'avantatge que si hi havia alguna dolent a la llet ho haurem eliminat. Té la desavantatge que a partir del moment que has pasteuritzat aquella llet és verge i és més fàcil que es contamini de coses dolentes que no pas una llet crua. I aquesta és llet crua, perquè així els formatges de llet crua són més complexos, són molt més rics, perquè si només hi ha els ferments que hi afegim nosaltres, clar, estem parlant que estem posant potser màxim 4 o 5 tipus de microorganismes diferents, mentre que la llet de forma natural ja en té de microorganismes. En canvi, si tu pasteuritzes, doncs només hi ha aquests que has afegit i ja està. I serà més fàcil que s'assembli un formatge que facis tu a un formatge que faci jo. Clar, aquí amb el formatge tenim el problema de la contradicció entre el tema de sanitat i el tema de la qualitat del formatge. Perquè, clar, si volem anar a buscar l'extrem de la sanitat, al final ens trobem tots fent tranxetes. Amb la qual cosa, des del nostre punt de vista, no té cap sentit, no? Serà molt segur alimentàriament, que això també ho podríem discutir, si és tan segur alimentàriament, perquè potser ens morirem tots de càncer al final. Clar, tot el procés està superestandarditzat perquè surti sempre exactament tot igual. Clar, són animals que no pasturen, per tant, estan estabulades, per tant, mengen el mateix tot l'any. Bueno, clar, si tu agafes un pastor, hi ha un formatger aquí al Pirineu bastant conegut, que és un pastor clàssic, si agafes el seu formatge a la primavera, a la tardor o a l'hivern serà diferent, perquè les cabres mengen un menjar diferent. Perquè el que hi ha, si pasturen, és el que hi ha, no?, al moment. I això influeix a la llet, llavors el que li dona les característiques al formatge és precisament la llet crua, que cada llet de cada lloc diferent tindrà una microbiologia diferent que li donarà el toc de moltes coses, sí, del lloc on està en general. Llavors la llet crua, clar, fa que sigui més diferent un formatge d'un altre, fa que sigui un formatge més complex, té molta més xitxa. Llavors es fa l'oreig, que se'n diu, que és una fase en la qual eixuguem una miqueta el formatge i comencen a treballar la microbiologia de superfície, comencen a sortir llevats, que comencen a treballar, una sèrie de microbiologia que treballa així a nivell de crosta, comença a sortir el fong, i en el moment que comença a sortir el fong el posem a la cambra de maduració. Que la cambra de maduració és un lloc on el tenim a 12 graus i una humitat d'un 85% en aquest cas, d'aquest formatge més o menys. I allà el tenim això, uns 15-20 dies i ja el tenim a punt. El formatge el que fa és posar-li les condicions ideals perquè aquells microorganismes evolucionin, però qui fa el formatge realment són aquests microorganismes. Clar, si eliminem aquests microorganismes no tenim formatge. Què et sembla si provem l'altre? Va. Sí? Aquest altre és el formatge d'ovella, hem dit. Aquest té 5 mesos i mig de maduració. I aquest és fet amb quall? Aquest és fet amb quall animal, concretament. Amb quall animal? Sí, concretament és fet amb quall de cabrit. Sí. Molt bé. Vaig llegir una entrevista un dia que et van fer al 9-9, em sembla, que deies jo sempre vull ser petit, que em va agradar molt la frase aquesta. Sí, bueno, jo... De què parlaves? De tamany? De petit no crec que creixi gaire més ja, però bueno, bàsicament és que si em vaig posar en aquest món no és per un tema empresarial, sinó que és per una passió, que és una cosa que em va agradar molt, el tema del formatge. Llavors la intenció no és créixer, sinó anar a buscar fer un producte de molta qualitat i el just per viure. Si fent 20 formatges en tingués prou per viure, no en faria 22 per tenir
1.000 euros més al mes. Clar, jo és que la frase aquesta em va agradar perquè jo a vegades a través de la frase aquesta vaig pensar en això, no? Perquè jo amb la música també passa això, hi ha músics que són el McDonald's de la música, no? Clar. Venen com xurros, merchandising, venen tot. Clar. I llavors n'hi ha que són petits productors de música que potser amb 100 clients o 1.000 clients bons en tens prou per sobreviure, amb uns quants seguidors i això no ens hem pas de fer rics, però sobreviure, no? Sí, és això. Pues estaria bé que ho potenciessis. Jo no ho havia sentit mai, el concepte de músic de proximitat, o digue-li, no sé quin seria el nom. Jo preparant la gira aquesta amb el confinament i tot plegat, em vaig donar compte d'aquestes coses. Ja et dic, i la frase aquella teva va ser com, hòstia, bo, perquè no tinc per què arribar a tothom, no cal créixer. És com una obsessió que hem de créixer, sempre. I això et fa mal viure, penso. Bueno, és una altra de les coses que a vegades em diuen que estan sortint moltes formatgeries noves i hi ha gent que parla que el mercat s'està saturant de formatge català, que comença a ser més complicat. Jo penso que si fóssim tots això petitons i a França bé trobes una formatgeria a cada poble, segons quins llocs. Són les 23 de la tarda. És hora d'anar a missa. Recordeu que estàvem arribant a Santa Bàrbara? Doncs ja hem arribat. En rep en Jordi. Fa anys que és el masover i ha arreglat part de la casa i part de l'entorn. De tant en tant hi organitza concerts. Avui hi toco jo. Tinc un absurd que em surt de dins, com són les pors, els meus destins, com no controla i no esperava. Tinc un sentit prou divertit, tinc un instint bastant precís. Ja va pensar massa clar, quin fart de buscar i no trobar, quin fart de córrer i no atrapar res. Si estem fins, estem atents, tot és tan fàcil, tan lleuger. Tants pretendents que et pretenen. Tu pretens tenir pretendents i què pretenen? Aquí dels problemes fem poemes, aquí dels fracassos fem tamassos. Tinc un absurd que em surt de dins, de molt endins dels intestins, com són les pors que em paralitzen. Tinc un sentit prou divertit, tinc un instint bastant precís, bastant més precís que el meu ego. Tinc paranoies i estic trist d'haver perdut uns quants amics, tan joves i tan ben parits. Però la vida sempre té coses amagades, coses que tu ni tan sols imaginaves. Aquí dels problemes fem poemes, aquí dels fracassos fem tamassos. Digue-li, Lupi! Aprendre a viure millor fent el que a mi m'agrada. No et pensis que espero medalles, és que no m'hi queben.
Només ho faig per mi, només ho faig per mi. Ho faig perquè avui se'm dóna bé i perquè m'agrada. Hoy por ti, mañana también. Duende, musa, inspiració, on collons estàveu? Ai, quins anys tan secs, secs, i alhora tan verds, verds. Creure sempre en una idea concreta ha valgut la pena, ha valgut la pena. Aquí dels problemes fem poemes, poemes. Aquí dels fracassos fem tamassos, tamassos. Aquí dels problemes fem poemes, poemes. Aquí dels fracassos fem tamassos a cabassos. Tinc un absurd que em surt de dins, de molt endins dels intestins, com són les pors que em paralitzen. Hosti, quin mal de cap. Quin ressecot. I el cabron aquest d'en Messi per aquí filmant. Va, home, deixa de filmar-me i posa uns burros menjant.